Hola, benvinguts al meu canal Matemàtiques en català. Avui us ensenyaré a resoldre un exercici que va sortir a l'examen de selectivitat de les matemàtiques aplicades a les ciències socials al setembre de l'any 2013. És l'exercici número 4, ens presenta dues matrius, la matriu A i la matriu B, i ens demana que resolguem aquesta equació matricial. Això a l'apartat A. A l'apartat B ens pregunta si existeix una matriu I que compleixi que I per A sigui igual a B, o al revés, que A per I sigui igual a B. Comencem amb l'apartat A. Per resoldre aquesta equació matricial podem plantejar la matriu X, que no sabem, com una matriu que tindria 4 termes, A, B, C, D. Aleshores, més dues vegades la matriu A, que serà 2, 1, menys 1, menys 1, seria igual a aquesta matriu A, B, C, D per la matriu A. 2, 1, menys 1, menys 1. Bé, anem a fer aquests càlculs. Tindrem A, B, C, D. Aquí serà 4, 2, menys 2, menys 2. I aquí, si multipliquem això, serà A per 2, 2A, i B per menys 1, menys B, aquest serà el primer terme, A per 1A, B per menys 1, menys B, C per 2, 2C, D per menys 1, menys D, i C per 1, C, i D per menys 1, menys D. Fent aquesta suma, d'aquí tindrem A més 4, B més 2, C menys 2, D menys 2, igual a 2A menys B, A menys B, C, 2C menys D, C menys D. Igualem terme a terme i resolem. És a dir, hem de plantejar aquesta equació. A més 4 serà igual a 2A menys B, i també B més 2 serà igual a A menys B. Això és un sistema de dues equacions amb dues incògnites que podem resoldre. Passem totes les incògnites a un costat i tindrem A menys 2A més B igual a menys 4 i menys A més 2B igual a menys 2. Arreglant això, aquí tindrem menys A, poso aquí, això seria el sistema, aquí serà menys A més B igual a menys 4, menys A menys 2B és igual a menys 2. Si canviem tots els signes d'una de les equacions, perdó, aquesta era positiva. Si canviem tots els signes d'una de les equacions, per exemple la de baix, tindrem això positiu, això que ens queda negatiu, i aquest ens queda positiu. Sumem i ens queda menys B és igual a menys 2, per tant B és igual a 2. Un cop tenim això, trobem la A. Agafem aquesta equació d'aquí, per exemple, i tenim menys A més 2 és igual a menys 4. Per tant, menys A és igual a menys 6, A és igual a 6. Tenim ja dos dels valors de l'equació de la matriu que ens estaven demanant. Anem a fer el mateix amb C i D. Tenim C menys 2 és igual a 2C menys D. I per altra banda, D menys 2 és igual a C menys D. Fem com abans, resolem. Passem la C a l'altra, el 2C a l'altra banda i la D també, i el 2 aquí. Aquí ens quedarà D més D,
menys C igual a 2. O sigui que tindrem menys C més D igual a 2 i aquí tindrem menys C més 2D igual a 2. També canviem els signes de l'equació de baix, per exemple, ens quedarà negatiu i aquest també ens queda negatiu, queda un menys 2. Sumem, se'ns en va la C i ens queda menys D igual a 0. Per tant, D igual a 0 i ara trobem la C. Si agafem, per exemple, aquí dalt, menys C més D igual a 2, si la D és 0, menys C és igual a 2, per tant C és igual a menys 2. I d'aquesta manera tenim els 4 termes de la matriu X que ens estaven demanant. Si l'escrivim sencera, l'escric aquí, la matriu X serà, per tant, 6, 2, menys 2, 0. I així tenim resolt l'apartat A. Anem a veure ara l'apartat B. Faig una mica de lloc per aquí. I ens demana si existeix aquesta matriu I, de manera que I per A sigui igual a B. No ens demana que la trobem, només que mirem si existeix. Si haguéssim de trobar aquesta matriu I, hauríem de multiplicar aquesta A per la seva inversa i a l'altra banda també. De manera que això és la matriu identitat i aquí ens quedaria I per la identitat, que seria I. I seria el resultat de B per la inversa de A. La matriu B és una matriu de dimensions 1, 2. La matriu A és de 2 per 2, la seva inversa també. Per tant, serà una matriu de 2 per 2. Com que els valors d'aquests d'aquí al mig coincideixen, les columnes de la primera amb la fila de la segona, aquesta multiplicació es pot fer. I per tant, I existeix. I existeix. Pel mateix raonament podem veure si existeix la matriu I, que faria A per I igual a B. Si féssim A per I igual a B, hauríem de multiplicar ara la inversa davant. Igual a la inversa d'A per B. Això tornaria a ser la matriu identitat per I, A el menys 1 per B, i per tant això seria I. Hauríem de fer aquesta multiplicació, la inversa d'A per B. Però què passa aquí? Que A, la inversa d'A serà una matriu de 2 per 2 i en canvi B és una matriu de 1, 2. No coincideixen aquests valors, aquesta multiplicació no es pot fer. La conclusió és, per tant, que sí que podem fer aquesta operació, sí que podem trobar una I que verifiqui aquesta igualtat, però no aquella d'allà. Espero que us hagi servit i fins al proper vídeo. Gràcies.